Veiessin absolutament la careta de quin tipus de transició van fer després del franquisme i de quin tipus d'estat és l'estat espanyol. Van intervenir policialment els mitjans, però seguiré dient que això són arguments que em serviran per dir com desenvolupem la nova república i com ens enfrontarem al 155. Van intentar intervenir els mitjans,